Avui, diumenge, estem al que es coneix oficialment amb el nom de la plaça Vella Dorita, però que popularment la gent del Poble Sec sempre ha conegut com la plaça del Molino, que el tenim aquí al darrere. Avui ha estat aquest matí un matí no de grans propostes polítiques, ni els vianants i els veïns ens han plantejat grans propostes polítiques de ciutat, no? Sinó que ha estat un matí de petits detalls, de petits problemes. I concretament jo en citaria dos. El primer ha estat una cosa que pot semblar amb poca importància, però la gent que la viu la té i per ells en té i molta. Com és el número 85 del carrer Vilà, on hi ha un soc d'un arbre d'on surten rates que semblen conills pràcticament i s'alimenten de les deixalles que hi ha en els contenidors que estan just al davant del número 85. Ha vingut un veí al nostre stand de solidaritat, l'hem acompanyat, ens ha explicat aquest problema i ens ha dit també que feia 3 mesos que estava intentant solucionar aquest problema, que és un problema greu pels veïns que viuen no només al 85, sinó a les porteries del voltant, i que en 3 mesos ha estat absolutament impossible que l'Ajuntament del districte es posés en contacte amb ell. Per altra banda, han vingut 2 veïns que han explicat que aquesta plaça del Molino es constitueix en un nucli de màfies que actuen amb total impunitat, que trafiquen, que roben, etc., des de ja fa molts mesos, des de ja fa molt de temps, i que aquí no es posa absolutament cap mena de solució. I ara mateix acaba de venir una veïna que ha viscut tota la vida aquí al costat de la plaça del Molino, una dona de 82 anys, que ha explicat que ella ja fa molt de temps que per aquesta plaça simplement hi passa. Fa molt de temps que no seu ni en un banc. Per tant, estem davant d'un problema sincerament greu que fa que el barri del Poble Sec cada dia s'estigui degradant més i, tal com han indicat molts veïns, es pugui convertir purament en un gueto. Això és la degradació d'un barri que estem vivint aquí al Poble Sec.